Doncs bona nit i benvinguts al Fax de 8TV. Primer de tot, gràcies per veure'ns al programa passat. El senyor Junqueras en aquesta entrevista semblava que en tirés una de freda i una de calenta, perquè animava a arreglar aquestes disputes internes. Si primer l'escoltem i després li preguntem. Per cert, Eli, em sembla que tenim un vídeo per començar a parlar de trens. De trens, exacte. Abans de començar a parlar de trens, ja ens dirà què funciona millor, si el govern o Rodalies. Volem que escoltin les queixes dels usuaris. Només és gas de Rússia o gas de Rússia. En qualsevol cas, la guerra d'Ucraïna ha tapat una crisi econòmica que ja ens venia? Sí. Potser no venia amb aquesta dimensió perquè, òbviament, no és la guerra. I estem parlant d'una crisi de la magnitud tipus del 2006? No. Més suau? Sí. No sé si més suau o no suau. Què tal? Bona nit i benvinguts de nou al Fax de 8TV. Ja sabeu que podeu seguir comentant el programa. Ens estan dient que hi ha molts comentaris a Twitter amb el hashtag #Fax de 8TV i a aquesta hora de la nit, quan queden pocs minuts per les 11, fem passar el nostre quintet de la nit. I val a dir, abans de començar, que sorprenentment, el que ens pugui semblar, el càrrec més alt de la política catalana no és el que més cobra. Salvador, no sé si al Regne Unit la gent s'hi va amb aquestes vacunes i al seu ritme. Aquí, aleshores, recomanes que ens vacunem? La llibertat d'expressió, i precisament a vegades se'ns diu que de l'extrema dreta no se'n pot parlar, i a vegades fins i tot se'ls veta a certs platós. No sé si això també és anar en contra de la llibertat d'expressió o hi ha coses de les que no es poden parlar? Jo ho diria d'una altra manera. És a dir, jo estic convençuda que l'extrema dreta se l'ha de combatre. No has de debatre amb l'extrema dreta, l'has de combatre.